Espera. Va. Bon dia, soc el Raül Ortega, portaveu de la Crida LGBTI. I jo soc la Dani Lima, també portaveu de la Crida LGBTI. Aquesta és la roda de premsa prèvia que farem a la manifestació el dia 25 de juny a 6:15 a plaça Universitat, en la qual primer començarà el meu company el Raül parlant i després acabaré jo i al final donarem pas a una roda de preguntes. Per 45è any consecutiu, la Crida LGBTI seguim el fil rosa i convoquem la manifestació històrica per la Diada per l'Alliberament Afectiu, Sexual i de Gènere. El dia 26 de juny de 1977, les trans, mariques, bis i bolleres de classe treballadora van pujar a la Rambla, convocades pel Front d'Alliberament Gai de Catalunya, per exigir la derogació de la Llei de Periodicitat Social. Enguany, seguim combatives a peu de carrer i ens sentim hereves del Front d'Alliberament Gai de Catalunya i del Brot Bord. Som els colors de totes les lluites. Les persones LGBTI exigim la regularització de totes les persones migrades i la derogació de la llei d'estrangeria. També volem garantir el dret a l'habitatge, dret que dia a dia es viola en forma de desnonaments a tot el territori català. També volem farmacèutica pública. Volem que no es jugui amb la salut de les persones trans i exigim el desplegament del servei trànsit a tot el territori català. Com a classe treballadora, volem drets laborals i exigim renda bàsica universal. També, com a drets, volem drets LGBTI que no estiguin basats en el punitivisme. El punitivisme no funciona. A més, només afecta la classe treballadora i està fornit de discursos racistes. El cos policial és un cos que perpetua la repressió a les persones LGBTI de classe treballadora, tal com vam viure el passat 16 de maig a la Casa del Llibre. És per tot això que fem una crida a totes les persones trans, mariques, bis i bolleres de classe treballadora dels països catalans a organitzar-se i a participar de la manifestació que aquest dissabte 25 de juny a les 6:30 a plaça Universitat convoquem la Crida LGBTI. El mateix dia, a les 9 hores, organitzem una festa popular al marge del capitalisme rosa i finalment, el dimarts 28 de juny a les 7 a Fontana, fem un extens acte polític junt amb actuacions musicals i escèniques. Volem deixar clar que nosaltres ens desmarquem completament del Pride Barcelona, que és un conglomerat d'empreses que porta 13 anys volent apoderar-se dels nostres espais. Nosaltres, en canvi, portem 45 anys seguint el fil rosa de les que ens han precedit, de les nostres companyes que porten anys lluitant als carrers pels nostres drets. Pride Barcelona i les seves empreses precaritzen i exploten a la classe treballadora, de la qual nosaltres en formem part. Crec que només cal veure els patrocinadors que tenen. Coca-Cola, que és conegut per assassinar sindicalistes, SEAT, Agilent Technologies, que aquest any hem descobert que proporcionen armament tecnològic als exèrcits. Aquest any, a més, s'han lluït fent una campanya amb Vueling, una empresa que no només precaritza les seves treballadores, sinó que a més realitza vols de deportacions il·legals. Tampoc és el primer cop que Pride Barcelona compta amb patrocinadors que realitzen aquestes activitats. És per aquestes coses que volem marcar el nostre rebuig contundent al Pride i a les empreses que volen rentar-se la cara en el nostre nom. Com he dit abans, portem 45 anys construint xarxa, teixint lluita i conquistant drets. Com l'any anterior, comptem amb una 50ena d'adhesions, des de l'SPA fins les Kellys, l'esquerra independentista, sindicats d'habitatge com Resistim el Gòtic i Prou Complicitat amb Israel. Portem 45 anys lluitant pel real alliberament sexual i de gènere i és per això que convidem a tothom el dia 25 de juny a 6:15 a plaça Universitat a venir a manifestar-se amb nosaltres i a tots els actes que ha dit després el meu company Raül el 28 de juny que realitzem l'acte polític el dia 28. Llavors ara volem donar pas a preguntes, si n'hi ha. Llavors entenc que vosaltres
identifiqueu que el Pride és com una celebració capitalista, no? I vosaltres voleu desmarcar, és com per vosaltres és l'orgull anticapitalista o com el definiu? Clar, és que la cosa és que el Pride tenen la força que tenen i molts cops es percep com que nosaltres som la manifestació alternativa o com si nosaltres fóssim la manifestació crítica quan realment nosaltres seguim el llegat de la primera manifestació que es va fer al 77 i la real mani alternativa, mani si se li pot dir així realment, és el Pride, perquè simplement són empreses que munten la seva festa per treure uns diners més, donant com aquesta imatge de que estan lluitant pels nostres drets i que això ho fan per donar-nos una visibilitat que realment no és així i que fan la seva pasta i després se van a casa, que realment no fan res per millorar les nostres condicions, diguem-ne. Llavors és per això que volem marcar molt bé la diferència, que nosaltres som la Real Mani amb reivindicacions i que ells simplement són una festa més. Em pregunten com us posicioneu respecte a l'augment dels discursos d'odi i transfòbics que estan actualment en augment i què en penseu sobre la necessitat de lleis LGBTI tant a Catalunya com a l'estat espanyol? La última pregunta. Sobre els discursos d'odi. Sí, aquesta part sí, però la part... Com us posicioneu respecte a les lleis trans tant a Catalunya com a l'estat espanyol? Faig la primera part i faig la segona. Vale. Al revés. Al revés, vale. Sí. Vale, sobre la qüestió dels discursos d'odi, nosaltres fem una crida a la calma contra els discursos alarmistes. Considerem que les denúncies, malgrat ser una font vàlida, només assenyalen un tipus d'agressió concreta, una agressió física, i a més no disposem d'un observatori públic que porti anys fent registre d'aquestes denúncies. Llavors hi ha molta LGBTI-fòbia que es queda al marge d'aquestes denúncies, a més de que no podem fer una comparativa real de si han augmentat o no han augmentat. El que sí que és cert, per una banda, és que l'extrema dreta cada cop té un discurs més potent i per una altra banda també hi ha una conscienciació del moviment LGBTI i això fa que la gent es senti més predisposada a voler denunciar i això també augmenta la visibilització d'aquestes denúncies. Llavors creiem que els discursos alarmistes respecte als discursos d'odi moltes vegades poden tindre un efecte negatiu cap a nosaltres, ja que poden fer que les persones vulguin tornar als armaris o no vulguin visibilitzar-se com fins ara. Referent a lo de la llei trans, crec que nosaltres exigim una llei trans real, una llei trans que reculli totes les exigències de les nostres companyes trans, perquè crec que la que s'ha proposat, totes les nostres companyes trans sempre han dit que és molt insuficient, que no té en compte totes les persones trans, que no té en compte les persones transmigrades, llavors nosaltres exigim una llei trans que realment sigui efectiva per totes les nostres companyes. També, si podeu explicar una mica el recorregut previst de la manifestació i quins càntics creieu que se sentiran o s'escoltaran durant la manifestació. Això és el recorregut tu. El recorregut el saps? El recorregut és, comencem la mani a plaça Universitat i després, com sempre, com la mani històrica que s'ha fet tota la vida, baixem per les Rambles i acabem a plaça Sant Jaume amb una lectura de manifest i els càntics que es poden escoltar, doncs els de sempre, els de Transmarica Vivollera a la mateixa classe obrera, qui sembra la homofòbia recull la ràbia, anticapitalistes, càntics realment reivindicatius, diguem-ne. Teniu alguna previsió d'assistència? Bueno, esperem una assistència similar als darrers anys, d'unes 5.000 persones i esperem continuar creixent. I també heu dit que sou els hereus de la MAN i de l'alliberament històrica. Segueix existint, no?, una institució d'alliberament gai, un front d'alliberament gai. Tenen alguna cosa a veure amb la manifestació? Sí, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya continua existint, però no participa actualment, crec que porta uns quants anys que no participa de la realització de la manifestació al voltant del 26 de juny. Llavors,
vull dir, part de les persones que van estar al front d'alliberament van passar al Broadboard i del Broadboard a la crida LGBTI. No sé si teniu alguna pregunta més. No hi ha cap pregunta més. Vale, doncs si no hi ha cap pregunta més, donem la roda de premsa per finalitzada. Moltes gràcies a totes per venir i per les preguntes. Ara enviarem una nota de premsa i això, recordar que vingueu tant a la manifestació com l'acte polític. Moltes gràcies a totes per venir.